Soc la Lídia Nadal, soc la coordinadora del Servei de Mediació de l'Ajuntament de Mataró. El Servei de Mesures Alternatives a la Sanció, aquí a Mataró, l'anomenem Mediació Reparadora Alternatives a la Sanció. El programa de mediació reparadora a l'Ajuntament de Mataró va començar en el 2007, si bé des d'aleshores fins ara ha patit importants canvis. Va començar enfocant-se, diríem, a la línia de fer un treball educatiu, de formació, de situació dels joves que s'acollien a la mesura i a poc a poc hem anat introduint canvis fins al programa actual que d'alguna manera treballa més en el desenvolupament individual del noi que s'acull a la mesura. Nosaltres ho impulsem des del Servei de Mediació Ciutadana. El Servei de Mediació Ciutadana a l'Ajuntament de Mataró forma part del Servei d'Igualtat i Ciutadania de l'Ajuntament. Els requisits per formar part del programa de mediació reparadora de l'Ajuntament de Mataró són pocs. Inicialment podríem dir que s'ha de ser menor de 18 anys i la condició és que s'ha hagut de cometre una infracció de l'ordenança de civisme i ha d'haver-hi la voluntat, en aquest cas per mostrada pels tutors legals del menor, la voluntat d'acollir-se a aquesta mesura alternativa a la sanció. Moltes vegades ens arriben situacions de nois que no estan empadronats a la ciutat. Aquest fet no és, diríem, l'empadronat, està empadronat o no la ciutat de Mataró, no és condició sine qua non. El que fem és explorem amb l'Ajuntament del municipi d'on és originari aquest noi, si tenen un programa similar, ens coordinem amb l'Ajuntament perquè duia a terme la mesura alternativa des del seu propi municipi. Si no existeix un programa similar, aleshores, malgrat no ser de Mataró, tenen l'oportunitat d'acollir-se al programa. El valorar o la importància de la reiteració o no, evidentment no està en la nostra mà, tot i així sí que sabem que el fet de que un menor hagi reincidit o hagi comès amb anterioritat una sanció i s'hagi acollit a l'alternativa de sanció no el permet tornar-s'hi a acollir. Diríem que la condició per acollir-se al programa és no haver participat amb anterioritat al programa. Però sí que és cert que no és aquest un element que nosaltres tenim en compte. Nosaltres ja ens arriba un cop s'ha fet aquest anàlisi. El Servei de Via Pública, que és d'on penja policia local, ens envia les dades del menor i el telèfon de contacte dels seus tutors legals que s'han volgut acollir a la mesura, i aleshores som nosaltres que ens posem en contacte amb ells directament i els convidem a venir. Pares, pare i mare i el menor. Volem que la participació tant del pare com de la mare hi sigui des del primer moment. El programa de mediació reparadora des del Servei de Mediació versa fonamentalment en dos grans potes o diríem que posa l'accent en dos grans potes. Una és la reparació del dany i l'altra és el treball de desenvolupament personal del menor. Això és el que li oferim al menor. D'una banda, al menor, a la comunitat i als pares. D'una banda, aquesta primera pota, que és la de la reparació del dany, que la treballem des de l'exercici de la responsabilitat del menor i la reparació del dany pròpiament dita. Que pot passar també per l'empatia del menor, treballar l'empatia del menor cap a la comunitat, cap a aquell dany ocasionat. Aquesta és la primera pota. I la segona pota, que és aquest pla que deia de desenvolupament individual, el que oferim a la família, al menor i de retruc a la comunitat, és l'oportunitat que aquest menor pugui treballar aquells aspectes carenciats de la seva vida que d'alguna manera són causa del dany ocasionat. Per tant, estem treballant dues coses, el dany en si mateix i la causa del dany, perquè el que tenim en compte és el context familiar, individual i social del menor. Treballant tot això, el que fem és retornar al menor, retornar a la família i retornar a la comunitat. El treball que fem a través del programa de mesures alternatives a sanció o mediació reparadora es du a terme a través de 7 sessions a versa sobre aquests dos pilars i ho fem a través d'un pla individual de treball amb el menor i amb la família. Aquest pla de treball el que ens permet d'una banda és ajudar el menor a que ell mateix analitzi juntament amb la família, analitzi quins són aquells aspectes de la seva vida que vol treballar en el procés, aprofitar el procés, i incorporem sempre aquests elements del treball, de responsabilització, de l'empatia, de la presa de consciència dels efectes que tenen els actes.
però ho fem a través de la tria d'aquells aspectes que el menor ha volgut treballar. Què vol dir això? Vol dir doncs, que en la vida d'un menor hi ha l'àmbit familiar, l'àmbit educatiu, l'àmbit social, l'àmbit personal, individual. És un treball, podríem dir, socioeducatiu del menor, que el que permet és tenir incorporada de manera totalment transversal i cooperativa amb tots els elements que juguen un paper en la vida d'aquest menor. La participació dels tutors legals o pares del menor en el programa és imprescindible en una primera sessió i en una darrera sessió de tancament. En funció del pla de treball individual que s'elabori o que surti dissenyat atenent als interessos del menor i de la família i del seu entorn, la intervenció dels pares o la participació dels pares serà major o menor. Està clar que, per exemple, si hi ha un dels aspectes a treballar és hi ha una estructura familiar o diríem que és una família desestructurada, un dels elements que pivotarà o pivotarà segurament el pla de treball individual serà el de la família i aquí, per tant, també en seran protagonistes els pares. En moltes ocasions, el programa de mesures alternatives finalitza amb la prestació d'un servei cap a la comunitat, tot i que per nosaltres no és prioritari. Són diversos els serveis col·laboradors que ens ofereixen poder acabar aquest pla de treball individualitzat prestant un servei concret i en funció una mica de les necessitats, del perfil del jove i dels interessos, ens dirigim a un o a un altre. Per exemple, el planter municipal, que és un espai on cultiven plantes, les alimenten, les fan créixer, diríem, per després poder-les traslladar a espais del municipi. Hem dut treballs molt macos amb molt joves, amb normalment joves que responien a una actitud amb una autoestima molt baixa, amb poques expectatives d'avançar en fracàs escolar. Aleshores, això els permetia, treballar l'autoestima, perquè el que veien era la possibilitat de fer alguna cosa que produïa, que tenia un resultat, com és fer créixer unes plantes, que si no les regues aquelles plantes no creixeran, que si no els hi poses els adobs oportuns allò no avançarà, és a dir, treballar amb l'autoestima, però també la responsabilitat, la capacitat física de fer, no? I del fet que tens un lloc en el món i potenciar molt la creativitat, perquè la majoria de joves forma part de l'edat i del moment, no? La creativitat és quelcom que ja no s'està potenciant dins dels centres educatius perquè hi ha altres prioritats, els currículums, etc. No? Però és quelcom que encara està molt present en els joves i que alimentar-ho fa que aleshores siguin molt més capaços de tot. No? És això, alimentes l'autoestima, alimentes la responsabilitat, alimentes molts aspectes, molts àmbits de la vida necessaris per a un bon desenvolupament. No? Aquest és un exemple. Un altre exemple, per exemple, que abans us deia, és el treball amb els serveis d'iniciativa juvenil. Nois que tenen dificultats de relació, que el seu àmbit de relació social és un dels que ells marquen com a vull treballar això perquè no se relaciona de manera pacífica, de manera positiva. No? I aleshores, a través de la col·laboració amb els serveis d'iniciativa juvenil, ens ha permès que aquest noi s'incorpori en les dinàmiques, en les activitats. És una manera de conèixer un entorn diferent de joves que no és només el de l'escola, en el que ell té un rol concret, sinó és crear noves relacions, noves maneres de fer. Aquest és un altre exemple. També amb els centres educatius, també hem col·laborat de manera activa. També podríem citar, per exemple, amb Creu Roja, ells tenien un programa específic per treballar el tema de la importància, bueno, treballar les ordenances de civisme, doncs en determinats moments hem treballat amb ells també. Té de positiu, per tant, entenem que dona resposta a unes necessitats reals del jove que s'hi acull, però també de la comunitat. Té de positiu que és una oportunitat concreta pel jove de treballar aquells aspectes que estan mancats i que és imprescindible en una edat tan delicada com aquesta poder-ho fer i incorporar a tots els elements, a tots els agents que en són responsables, com sigui la família, sigui l'escola, sigui la comunitat. I té de positiu cap a la comunitat que retornem un jove que ha pogut treballar la responsabilitat, l'empatia, l'autoestima. Un jove que s'incorpora, que continua en la comunitat amb moltes més eines, més recursos per a fer front a la vida que la comunitat i la societat li ofereix. Els aspectes que valorem que caldria millorar, cal, per tant, jo crec, revisar almenys de cara al nostre programa.
estaria bé revisar, reflexionar entorn a l'ordenança perquè respongui bé a la necessitat que té el territori concret, que és el municipi de Mataró. I de nou el programa, com us dic, jo crec que cal que estigui en constant canvi, en constant anàlisi de si està donant resposta o no, si cal incorporar nous elements, si cal incorporar nous agents, nous serveis, sí. Jo crec que aquest esperit de revisió constant ha d'estar en aquest programa i en la majoria d'ells, no? Però si sobretot el que perseguim és donar una resposta adequada a la demanda que existeix, cal estar prenent la temperatura constantment. De cara a aquells tècnics o aquells municipis que estiguin plantejant-se incorporar un programa de mesures alternatives, crear una bona xarxa, estar en contacte amb tots aquells serveis, tots aquells agents que puguin ser col·laboradors. És a dir, aquest element interdisciplinar d'un programa de mesures alternatives és molt important. I per tant, un treball transversal, un treball en xarxa, és bàsic perquè el programa doncs, tingui èxit. Així, per tant, també cal una bona difusió, donar a conèixer ben bé què és el que es pot oferir des d'aquest programa per no portar tampoc a falses expectatives, ni a usuaris, ni altres agents que ens puguin derivar casos però que nosaltres no podem donar la resposta que ells esperen. Diputació de Barcelona.